Fa més de 20 anys que aquesta sala de Barcelona acull espectacles de titelles i com avui és un dia especial, diuen, toca interpretar un gran clàssic, el Patufet. Serveix per seguir mantenint la tradició del conte popular i seguim explicant-la a les noves generacions de nens, nenes i de famílies. És una de les 200 sales catalanes que espera penjar el cartell a complert sobre els escenaris espectacles de tota mena i per a tots els públics. Els nens els hem d'ensenyar des de petits que han d'apostar fort per això. Era una buena fecha para llenar el teatro, no podíamos dejar que hoy se quedara vacío. L'objectiu de la jornada és reivindicar les arts escèniques, sobretot les més oblidades. Que es doni a conèixer més, almenys el nostre gènere, que són els titelles, les marionetes, que existeixen. Crec que és una cosa singular, ho hauria de conèixer més gent. Que es parli de teatre i que la gent celebri el fet teatral i sigui conscients, no, del volum i de la qualitat i de la potència que tenim com a sector escènic. Per primera vegada la iniciativa s'ha estès també a València i les Balears. A hores d'ara ja s'han superat les xifres de l'any passat. Hi ha almenys 55.000 butaques plenes i s'espera arribar a les 80.000.